I recordeu que per molt negre que sigui, qualsevol nit pot sortir el sol. Que aquí s'ha de conjuntar. Tu tens un puzzle de 40 instituts diferents que cada un aporta als seus alumnes i així és el puzzle se monta. I aquest any, doncs, per fi el podem tenir a Torroella de Montgrí i això a mi em fa super feliç. Pues que al principio asusta un poco porque no estás acostumbrado. Perquè no sé, si vius molt la música pues t'agrada perquè és una manera diferent de viure, la pots compartir idees, pots... no sé. Bon dia, ningú ha demanat, però fa bon dia. La llum és com un sol ben insolent, il·lumina les cares, l'espectacle de la gent. Però quan tu estàs aquí davant i veus a tanta gent en l'escenari i comença a sonar la música, vull dir, la primera vegada que veus això, la emoció se tenís, no?, per els poros. Bon dia, ningú ha demanat, però fa bon dia. Quan hi ha tanta gent impressiona molt, quan les cançons més boniques se't posa la pell de gallina. M'agrada perquè per això, perquè és impactant i perquè la gent no s'ho espera, de veritat. El primer que vaig sentir quan estàvem allí, vam començar a sentir a tots cantar alhora, el primer que vam sentir és un escalofret, vam dir tots, uau, que bonic estar aquí al mig. Ja se transforma, els fa créixer personalment. Els fa veure que les coses són possibles, que altre món és possible i depèn de que tu facis coses. Tenemos que aprender mucho de los pequeños. Yo me doy cuenta cuando estoy aquí. Me parece fantástico.